Hola, molt bona vesprada, benvinguts més que mai al trinquet de Pelayo per a viure esta grandíssima final del campionat individual d'escala i corda. Ahí veuen l'ambient de la catedral de la pilota Pelayo, un ambient de gala per a viure esta final que segur que serà ben especial i segur que, com el nostre company Alberto Soldado comentava esta setmana, va ser una final per a recordar en la història. Amb nosaltres està Alberto Soldado. Benvingut, Alberto. Hola, bon dia a tots i gràcies per convidar-me a este dia especial per a la pilota valenciana. Sí, efectivament, jo penso que avui és una partida diferent, esperada, perquè després d'alguns anys en aquest ascens imparable de Pujolet, el de Vinalesa, evidentment tots estaven convençuts de que arribaríem a veure aquesta partida, la final mà a mà, la final individual, i avui ha arribat aquest dia en què el Soro s'enfronta segurament al rival més poderós que s'ha enfrontat en els últims temps. Ahí estan. La final somiada per molts aficionats i justament ara acaben de saltar a les lloses del trinquet els dos grans protagonistes en el dia d'avui. Soro tercer, actual campió, i Pujol segon, l'aspirant. Ahí estan els dos, presentant-se al públic. L'afició, seguidors dels dos jugadors, molta gent jove també, Alberto. Sí, avui és un dia en el que un jove aspirant com Pujol ve acompanyat dels que ja estan reconeguts com els aficionats més fidels que han aparegut en els últims anys, que són els Pujols fans de Vinalesa, i avui és el dia d'ells també. Soro, evidentment, és un xic amb molt de carisma també, i avui ens trobem així tota la gent jove amb ganes de festa, amb ganes de disfrutar en esta partida, perquè a més jo pense que serà una partida extraordinària. Estic convençut que serà un duel de poder a poder, confia en no enganyar-me, és el que pensa la majoria de la gent. Ja avisaràs tu en les teues cròniques que serà una final per a recordar en la història. A això esperem que estos dos protagonistes, estos dos pilotaris, ens facin disfrutar sobretot, després que guanyi el millor, però sobretot fer disfrutar a la gent. Això és el més important. Això està pràcticament aconseguit, perquè en un dia com avui no és tan important allò que anem a veure com a joc. Evidentment analitzarem tot el que significa la part tècnica, perquè s'enfronten dos jugadors en estils absolutament diferents. Sí. I per a gustos colors, no? De manera que cada un pensarà el que pense, però l'important d'avui és la festa, l'important d'avui és el sentiment, el testimoni de que assistim a una renovació d'aquesta història mítica del trinquet de Pelayo. Estic mirant jo així, 1868, qualsevol dia d'estos complirà 150 anys, i estem així en les mateixes muralles en què han disfrutat i han fet disfrutar jugadors com des del Nel de Murla, el xiquet de Chimarro, Bellete, Juliette, Eusebio, Genovés, jo què sé. Ahí està un Pujol de Vinalesa i Soro de Massamagrell. Correcte, Alberto, estem en un trinquet històric que comença una nova etapa, continua la seva gran història i comença una nova etapa avui amb esta final, no? Tot sembla nou. En tots els anys que té el trinquet de Pelayo, avui sembla que assistim a una nova etapa, assistim a una renovació d'aquesta història tan hermosa, no? I tot sona nou, i el jugador nou avui en esta final és Pujol segon, que arriba com a nou frente a un jugador que encara és jove, però que comença a representar ja un poquet allò que ja està establit. De manera que tot això significa una especial emoció, injecta una especial emoció a la partida d'avui. Sí. Acabem de veure la presentació del pilotari de Massamagrell, de Kiko Soro tercer, actual campió. Ha guanyat les 3 últimes edicions del mà a mà i ara en seguida vindrà la presentació de l'aspirant del pilotari de Vinalesa, amb els seus seguidors també. Veiem abans els seguidors de Massamagrell celebrant tots de roig, com no podia ser d'una altra manera. I ara vindran els Pujol fans que comentava Alberto fa una estona i se notaran. Ahí està la presentació de Pujol segon. No, van a fer la reballada, no? Mentre estaven parlant havien presentat el Grau primer.
Ha sigut un lapsus meu, ho sent. No. Ara ha vingut la reballada. Es que la foto de Paco. La foto de Paco acaba en el Setxeneves. Sí, però Paco... En este trinquet no tant, perquè tot i que així va guanyar a la primera de les edicions de l'individual, la història de Paco realment està més, diguem, assimilada al trinquet de Sagunt, no? Sí. Que, per cert, no sé què passa en el trinquet de Sagunt, m'han comentat que volen tornar a injectar-li vida, a veure si és veritat. I Pujol, què podem dir de Pujol, Juan Carlos? Hem vist jugar a son pare Pujol, sí. Primer, així en Pelayo, fou també de les primeres pura elegància, Pujol, pura elegància. Sí. Però jo crec que el fill l'ha superat. Això diu el pare? Sí, no, segur, això sí, no. Sí. Tot i que Javier era un jugador en un sobaquillo d'esquerra espectacular i molt elegant, però el fill l'ha superat en quant a preparació física, perquè avui els jugadors se preparen molt en poderío físico i inclús diria jo que en eixa personalitat en què afronta els duels. Jo no he vist a Pujol segon massa està molt tranquil. Sí, està tranquil. Se li diu, no sé si la processó anirà per dins, però la veritat és que se li nota molt tranquil, molt concentrat. Ell diu que la feina està feta, que només queda rematar. També és de veres que el més difícil sempre és rematar. Sí. Però se li veu molt tranquil a Pujol segon. Ahí veiem també la presència de les autoritats, veiem al president de la Generalitat, a Ximo Puig, també veiem a Enric Morera, president de les Corts Valencianes, però la veritat és que n'hi ha que comentar també la llotja d'autoritats. La veritat és que han vingut tots, Alberto? Bueno, en esta partida sol vindre tota la classe política perquè és una partida en la que les autoritats, perquè estigui el president de la Generalitat és important. El trofeu president de la Generalitat, correcte. El màxim trofeu de la pilota valenciana. Ximo Puig, que estava en estos anys darrere com a cap de l'oposició, diguem, però també estava, jo l'he vist allí en el trinquet de Sagunt, i avui està com a president de la Generalitat. Però bueno, és un dia en què tots volen estar així, testimoniar a la seva presència el recolzament que sempre ha de tindre la pilota valenciana com a esport propi. Així està el renovat trinquet de Pelayo, en què s'han involucrat institucions i sobretot el mecenes de la pilota amic i de tots els jugadors com és José Luis López. Alberto, aprofitem estos minuts previs també de la final per a donar pas a la nostra companya Míriam Civera, que està precisament en la llotja d'autoritats. Avant, Míriam. Bona vesprada, companys. Estem en el nou gerent del trinquet de Pelayo i el que ha pogut fer possible que avui estiga el trinquet obert després del paró. Enhorabona i felicitacions per les negociacions. Bé, gràcies. Bé, això és una llavor que ha fet entre molta gent, cada un ha apoyat de la seva forma el tema i crec que hem arribat ja a una situació que tots desitjaven, no? Que la catedral de la pilota siga altra volta un referent de la pilota valenciana i que té que continuar, això té 150 anys d'existència i té que continuar a 350 anys com a mínim. I suposa que superorgullós de l'èxit de públic que n'hi ha avui al trinquet en l'obertura. Sí, evidentment, és una partida molt especial. Pot ser que si el trinquet hagués sigut 3 voltes més gran l'hagués plenat també, però evidentment n'hi ha el que n'hi ha. I el que vol dir és que la pilota està viva. La pilota necessita un recolzament de totes les institucions, de tots els aficionats, perquè torni a ser el deport que ha sigut durant segles el nostre, la identitat del poble valencià, una cosa cultural, i que per tant entre tots el portem per acabant. Doncs molt bé, enhorabona i a gaudir de la partida. Gràcies. Una nova etapa del trinquet de Pelayo encapçalada per José Luis López. Alberto, moltes il·lusions i moltes perspectives del trinquet. El més important és que ell està il·lusionat i que ha sigut capaç d'arreplegar idees, d'arreplegar gent i d'arreplegar voluntats i il·lusions. I jo penso que efectivament assistim a una nova etapa en molts aspectes i que Pelayo tornarà, estic convençut, a ser el referent indiscutible de l'escala i corda professional, inclús més enllà, perquè la idea és que siga un referent diguem, cultural de la pilota en València ciutat i en tot el territori valencià. Acaba de posar la pilota en xoc Pedrito, el feridor roig. Comença fent el lau Pujol segon i ja ho han vist, primer 15 des del resto de solo tercer, llançant la pilota a la llotxeta d'autoritats. Això va ser fonamental, no?
aprofitar els errors, no, del rival. És que Soro tercer té una especial facilitat per arrestar per davant i avui el tindrà inclús més fàcil que en el trinquet de la ciutat de pilota perquè, diguem, és més fàcil arribar a les galeries des d'ací. Ja s'ha enganyat en el rebot, Sí. a 500. De tota manera, el rebot era fàcil i si haguera estat un poquet més inspirat, haguera posat probablement un 30 i res en este primer joc, des del res. Home, també és normal que en els dos primers 15 no podem fer anàlisi de lo que pot ser la partida, però... Encara és pronte. Els propis jugadors se tantejaran un poquet, un dau molt ben fet, ara. No, però crec que ha sigut falta mitja. No comptabilitza de moment, perquè des d'ací no podem veure el dau, però si no comptabilitza perquè ho ha estat falta o no valia el treure. Així la xulada per davant. Se la deixa el rebot Pujol. Kiko sempre jugant a l'aire, també Pujol segon. Se la torna a deixar el rebot. Molt bé, molt bé. L'ha vist bé, perquè deixa corria un poquet de perill de clavar-se en la porta de Pelayo. Se arrimarà, podrà jugar-la, intenta tirar-la dalt, no pot perquè pega en la tela lateral i pega la pilota en la corda. Pujol 15, Soro tercer. S'ha jugat en este 15, han jugat tots els dos. I bueno, per estar en els començaments de la partida m'ha assistit a un 15 prou pilotejat en què els dos han tret tot el que tenien i més dins. Hem vist dos o tres, un duel de volers espectacular. Exacte, Kiko Soro tercer ho té clar, és jugar a l'aire sempre, no s'ha deixat ni un rebot. Un rebot que s'ha deixat és el 15 que ha fet Pujol segon. Ahí està. La juga molt ben jugat, però molt bé, Pujol ha estat molt atent ahir. Ben jugat, 15 per part de Soro tercer. Molt ben jugat, buscant la muralla i la careta. Ho ha fet per dos vegades seguides. Sí. Ha buscat muralla i careta, molt ben resolt este 15 per part de Soro. Val per 15 a favor de Soro en este primer xoc de la gran final del campionat individual d'escala i corda. Està fent el dau fluixet, arriba molt apurat, però sí que pot passar-la. Toca la muralla, rebot de Kiko. De moment, dels los 15 fets per Pujol segon de rebot. No, este anava amb molta potència, molt d'efecte i... Sí, estan jugant en idea, Sí. Jo m'està agradant molt Pujol, en quin temple està jugant i pense que transmitís bones vibracions. Sí, havien transmitís igualment Soro, però... Sí, home. Bueno, però Soro ho espera, però el que m'està agradant en aquests primers compassos és Pujol. De l'actual campió sempre se pressuposa, no? A veure este rebot. Molt ben fet i se dau. Ara sí que pot passar el rebot. Mira, a l'aire Pujol. No, està desorientat un poquet. Sí, han fet a dos. Ese subaquillo a l'aire de Pujol, quina elegància i quina potència. És una fotografia preciosa, no? Està riguent-se ahí, està... Sí, el veig molt tranquil, sí. Estem a dos, de val 15 que tenia Soro tercer. Ha aconseguit remuntar este xoc Pujol segon. I quina imatge de Pelayo ple, de gom a gom. N'hi havia moltes ganes de veure esta partida i més així en la catedral, no? De tornar a obrir la catedral ha sigut un plus per a motivar a la gent. Ja s'ha enganyat Pujol segon. Torna a tindre val Soro tercer. A vegades passen aquestes coses, no? Quan més fàcil sembla una pilota, ahí se lamenta, està baixat els ulls Pujol, com volen dir, quina llàstima. No vol deixar-se la rebot, Kiko. La juga per davant. Com van les pilotes, mare meva. Pujol, Mira quina pilota resta. La llança a la galeria no caurà, és impossible que caigui aquesta pilota. Espectacular. Quina volea de Pujol segon i els primers aplaudiments de l'afició. És que la tira de l'1,5 l'ha entrat en una convicció absoluta. Crec que és el que intentava en el 15 anterior. Possible, sí. Ara sí que l'ha eixit, això és que està confiat, Pujol.
Jo imagino que estarà pensant Soro ara, que estarà pensant el que està pensant tota la setmana, que ho té complicat, Sí, que n'hi ha rival a guanyar avui. De fet, jo me penso que ell ho té molt clar, no? Que és, possiblement, segurament, serà la final més dura que ha tingut en el Mama. Ara acaba de fer un 15 de treta. De treta Pedrito, que els feridors també juguen. Els feridors, tot i que parega que no, Sí, també a vegades han guanyat finals. I tant que sí. Val per 30 a favor de Soro, tercer. A l'aire, Kiko. Se la deixa el rebot, Pujol. Li pega el tamborí, però pot jugar-la perfectament Kiko. Quin rebot perfecte, meravellós, ese 15 i el primer xoc a favor de Soro, tercer. Molt ben jugat per part de Soro, este rebot. Quin rebot, Molt ben jugat. M'ha agradat Pujol, malgrat que ha perdut el joc, però l'ha tingut també per a guanyar. Sí. Soro responent com ell sap fer-ho en el res per davant, de manera impecable i amb força, però m'ha agradat aquesta templança mira, la repetició, i m'ha agradat molt Pujolet. Este era un 15 anterior, sí, quan l'havia tirat a la llotxeta. L'ha ajudat molt també el 15 del feridor Pedrito. Ahir quin esforç ha fet, ahir ha arribat a l'esquerra. Bé, anem a donar pas a la nostra companya Míriam Civera amb altre convidat. Enric Morera està al meu costat i està presidint la llotja perquè es dona la casualitat que per primera vegada el president de la Generalitat no ha volgut sentar-se a la llotja d'autoritats i està en l'escala entre el públic i t'ha tocat per protocol a tu presidir el palquet. Sí, m'ha tocat estar present, així presidint. Així les autoritats són les que la gent de la pilota, les persones, el president de la federació, el propietari del trinquet. I bueno, sí, és un fet inèdit que el president de la Generalitat estigui en l'escala junt a tots els cavallers de la Fatxa Roja, que són els seguidors de la pilota. Aires nous, nova també acollida al president de la Generalitat, que ha sigut acollit molt diferentment a l'any passat. El món de la pilota és un món acollidor, integrador, i de suma i d'estar tot el món unit per un esport que és nostre. I en aquest sentit és d'agrair l'aplaudiment, perquè encetem una etapa nova on la pilota ha d'estar cada dia més present com a esport valencià i nostre que és. Gràcies. Enric Morera, president de l'Escorch, però també gran aficionat a la pilota valenciana, que comentava el fet no? Que el president de la Generalitat s'ha sentat en l'escala, Alberto. Ha sigut un gest evidentment molt simbòlic el que ha volgut tindre Ximo Puig. Ell vol estar entre la gent del poble i s'ha sentat entre l'escala a l'altura del 8 aproximadament. Bé, aquesta pilota que estava parada a l'altura del cel, Pujol no l'ha errat i l'ha tirat a la galeria 15 d'ell, a 500 en este segon xoc de la final del campionat individual d'escala i corda. És una glòria veure el trinquet com està avui. Jo veient des de l'organització que s'ha pensat esta setmana inclús en obrir la part de l'escala del dau a l'afició, però que els jugadors realment no han estat massa d'acord en aquesta mesura, a més de que pense que també ha favorit ara en aquest moment aquesta pilota estaria parada. Massa parons de la partida. Jo penso que molt bé. Mira quina esquerra de Pujol segon. Efectivament, des del primer dia pràcticament se vengueren totes les entrades per a veure esta final. N'hi havia moltes ganes de veure esta final amb estos dos protagonistes, amb estos dos pilotaris i de tornar a la catedral, clar que sí. De moment 30 per 15 estava per davant Soro tercer en este xoc de la final. També comentar els feridors, perquè n'hi ha que dir que Miguelín torna a ferir en una gran final del Mama. Pedrito és un habitual, però Miguelín torna a ferir i precisament acaba de fer un 15 de treta. Diguem que estem empatats en tretes. Sí. En el xoc d'Adés l'ha fet a Pedrito i ara Miguelín, que efectivament ja... Sí, exactament des del 2009. Des del 2009 no feria en una final del Mama, en aquella partida entre Álvaro i Chenove segon. Quina volea de Kiko ara per tirar i Pujol, però pot passar-la. La pot passar Pujol segon. Ara busca galeria, quina potència, Soro. Espectacular, Soro. Una pilota d'estes que diu, así mané yo. Sí. Ha restat Pujol dos canonades de Soro. Les ha restades molt bé perquè eren
però no té una diferència sempre un poquet a favor de Soro en aquesta jugada de restar per davant. L'ha feta molt bé Pujol, perquè l'ha feta molt bé, però Soro li imprimeix en aquesta restada un punt més de velocitat a la pilota. Què ha passat? Que Pujol ha patit a l'hora de restar, ha patit un poc més. Esta segona restada, prou que l'ha restada, però l'ha tirat dalt de l'escala, i en la caiguda d'escala Soro no va perdonar avui, no va buscar res. Per això diria que este trinquet jo penso que és més afavoridor per a Soro inclús que per a Pujol, perquè en el trinquet de la ciutat de la pilota, que m'assisteix ara els últims anys allí a veure les finals, allí no és tan fàcil llançar la pilota. A més, no s'omplen les galeries tampoc com així, i és més fàcil que la pilota retorni a la canxa. Així jo penso que Soro tercer intentarà arribar a les galeries a la mínima ocasió, perquè té pràcticament el 15 assegurat. La veritat és que el potencial de Soro tercer està fent-se de notar. Jo me penso també que és l'experiència i la nostra companya Míriam Civera, que té més protagonistes. Efectivament, Juan Carlos, en Daniel San Juan, president de la Federació de Pilota Valenciana, que suposa que estarà orgullosíssim d'haver pogut participar de les negociacions i sobretot de que estiga com està avui la trinqueta que n'hi ha a Pelayo. Bueno, jo realment a les negociacions de Pelayo l'únic que ha fet és donar-li un poc de força moral a José Luis i alguns consells que m'ha demanat, és el que ha fet, perquè la veritat és que ell s'ho ha treballat molt bé tot. I per supost que estic molt content de com està avui Pelayo, així no tenim que estar tots els trinquets, tots els dies de l'any, en totes les partides. És l'objectiu que tenim des de la federació i crec que en la modernitat que volem donar-li, en els canvis que avui s'han produït i han començat avui en Pelayo, se produirà tot això. Moltes gràcies. A vosaltres. Ahí Soro tercer no perdonarà i la tira dalt a la galeria, altre 15 Roig. Va per 30. No perdona Soro tercer, Alberto. No, a la mínima la tira dalt. Tot i que en el 15 d'Adés Pujol ha volgut fer-nos quedar mal i ha restada dalt directament. Però en aquesta segona restada no ha pogut més que col·locar-la en l'escala i ha tornat a rematar el 15 Soro. Ahí fa el dau, la jugada del rebot Pujol, molt bé, quin rebot, la tirada dalt, volem si cau, no... Rebot a col, però se li ha complicat a Kiko, no ha pogut passar aquesta pilota. I estem a 2. Tan competits els dos primers jocs, Sí. Ahí no ha pogut jugar aquesta pilota que li venia a colp a Kiko. La jugada amb l'esquerra, no, era un dau perfecte. Perfecte el dau ara. Era impossible restar. Sí. Aquests són els rebots que l'agradaven a Mesquita. Sí, era l'únic que podia passar aquests rebots. Jo crec que era per l'estatura, no? Perquè no tenia que girar-se. La flexibilitat que tenia. Uf, molt bé. La jugada... Mira, se li trenca la pilota i li fa 15. 15 de Pujol. Una pilota que ha pogut passar d'aquella manera i li ha trencat la pilota en l'escala. 30 per Val per 30 a favor de Pujol. Un altre dau perfecte de Soro tercer. Així és impossible jugar-li, Amb aquesta perfecció. Ha fet dos daus absolutament impecables Soro i és un avís dels seus poders, evidentment. Ahí la jugada de rebot Pujol segon.
Molt, diuen, moltíssim. 15 ara. La gent de peu. Mare meua, quina volea ara de Pujol, perquè la pilota anava cremant i no ha tingut por, l'ha entrat a l'aire en una solvència extraordinària i ha fet una restada de volea impecable que venia més forta que anava. Sí, un 15 de campió, el que acaba de fer ara Pujol segon. Bueno, crec que ha sigut 15 de Miguelín. De Miguelín, sí, el segon. Ahí va Miguelín, ara sí que podrà jugar-la bé solo tercer. Bé, bon resto ara de Pujol, però la juga de volea Kiko amb l'esquerra Pujol, molt. S'encararà la galeria, sí que arriba. Quina potència, i és impossible de caure. Ho té ben clar, solo tercera la mínima que pot. Sí. La pilota va a dalt, que ahí no cauen avui. Clar, és que en el mà a mà, en l'individual, està permès llançar la pilota a la galeria. És que, clar, estan jugant 1 contra 1 i s'ha d'afavorir un poc que la resistència física pugui aguantar tant de temps. Però, carai, quina manera de jugar a pilota. Ara de Pujol segon, perquè el dau estava molt ben fet, però Pujol quin rebot acaba de fer. Espectacular. I a més està agradant-me, mira, el Soro, la templança que està parlant. Sí, està parlant, sí, està molt tranquil. Convençut de que si no s'enguany serà l'any que ve. Dic jo, això dona molta confiança també, O sigui, no té una pressió ell per a... Cal recordar que Pujol segon té només 24 anys, Sí. Té només 24 anys, que té edat encara per estar jugant campionats juvenils. Les coses com són, hi ha per ahir campionats sub-23 que podria... Sí. Ell acaba de fer 24 ara. La veritat és que... Podria estar jugant per ahir campionats sub-23 i atenció perquè estàs jugant tota una final del campionat individual, 24 anys, Sí. Però és que hi ha que veure quina musculatura, té una contextura física realment impressionant. Sí. Ahí està la pilota per ahí, li ha pegat molt mal. Veurem qui se fa d'este 15. Ahí se rebot li és molt favorable a Kiko, buscant-li l'esquerra a Pujol. Bon rebot ara de Pujol segon. Buscant-li l'esquerra també, però Pujol s'arrima a la muralla. Carai. Molt ben jugat, dice solo. 15, estem vivint ara. La jugada de rebot, la passa... 15, estem vivint ara. És que val molt este 15, Recordar que estem val per 30 a favor de Pujol segon. A l'aire la jugada, tota la potència. Bon 15 a favor de solo tercer. Gran 15 dels dos. Cavallers, quina partida anem a veure, Sí. Espai que estan jugant a pilota en tot el poder, en moltíssima inspiració i avui... Mira com descansa Soro perquè ha vist perillar l'avantatge aconseguit en el joc d'Adesca quan ha guanyat el joc en el res i ha tingut val i 30 ara Pujol i possibilitat de rematar el 15. Però hi ha que veure com han jugat els dos, De poder a poder, en quina potència de volea per baix, d'esquerra. Ha sigut un repertori. Ahí està l'alegria de Soro. Sí, fuera l'últim, sí. Ja està la pilota en xoc, fent el lau solo tercer, passant la Pujol, sempre buscant l'escala. Però ahí domina Soro. En quina facilitat la llança dalt. Molta facilitat. És que la llança dalt des de l'1, O sigui que i en solvència absoluta i sense problemes. Val per 30 a favor de Soro tercer. Pot també passar que si és una partida molt intensa com en estos primers jocs, si el Soro aconseguirà allargar-se 2 o 3 jocs, poguera ser que psicològicament poguera afectar al Soro també, perquè
Estan jugant molt... Quin rebot acaba de passar Pujol segon. Mira, Mira, quin és que rebot a la acaba. mínima, Això és una barbaritat, sembla molt fàcil. Sembla molt fàcil, però això és el que acaba de fer Pujol segon, ja que estarà ahí baix per fer-ho, Sí. Mare meva. Quin rebot acaba de... Quan tenia bal en contra, s'ha jugat aquest rebot i l'ha sigut perfecte per col·locar el iguals a 30, el col·locar a 2. Altre rebot. A l'aire Soro, a l'aire Pujol també. I la pilota li farà coses. I és 15. Aquesta pilota portava Verí. 15 de Pujol segon, val per 30. Està restant molt bé a l'aire Pujol segon, però que molt bé. De Bargueta a l'aire, de Manró a l'aire. Té moltes mans, este xic, que tècnicament és una enciclopèdia de la pilota. Estem assistint a l'explosió d'una figura, sens dubte, de la pilota valenciana i pense que per anys. De manera que avui, efectivament, està complint, és una partida històrica perquè assistim a dos jugadors en plenitud. Mira, quin rebot. També. La gent dient Toler, com si fos un torero. Més que toreros, estos jugadors. Ja s'ha deixat el rebot ahí. Bueno, anava fent classes la pilota i no era fàcil. Sí, l'havia pegat en la tela. Míriam, a més protagonistes avant, Míriam. Estic en Maite Girau, regidora d'Esport, que avui és el seu bateig a Pelayo. És la primera vegada que viu una partida i està emocionada. Que vaig a espai, Sí, és la primera vegada que estic a Pelayo, però bé, jo quan he sigut menuda, de xicoteta, anava al meu poble a Oliva al Trinquet, en el meu vuelo, per tant conec la pilota. Està clar que ser de poble tira per ser aficionat a la pilota. Sens dubte. Així és emocionant estar així i posar en valor el que és el temple de la pilota. Pues moltíssimes gràcies. Companys, vull aprofitar per dir-vos que m'he recorregut el trinquet perquè està de gom a gom i n'hi ha gent de Navarra, del País Basc, que han vingut al congrés de pilota que s'estava celebrant en Godelleta i han aprofitat per vindre avui a la partida. Correcte, Així Míriam. que n'hi ha seguidors de tota la part de la geografia espanyola. D'aquest congrés sap molt avui Alberto Soldado, clar. Sí, bueno, és un congrés en què hem pogut comprovar que la pilota valenciana comença a despertar admiració pel seu moment i el seu treball en altres llocs de l'estat en què també n'hi ha afició a la pilota a mà. Que no pensem, a vegades pensem que hem de mirar-nos fora d'ací i jo penso que moltes vegades som avui l'espill per a altres també. Correcte, i de ben segur que estos convidats que tenim avui així en Pelayo parlaran demà per tota Espanya d'esta magnífica final que estem vivint avui així en Pelayo. Sí, evidentment l'organització del Trinquet, José Luis López, ha tingut este detall d'invitar-los a presenciar la partida més important de l'any de la pilota valenciana. Sí. Han vingut gent de clubs de La Rioja, de Navarra, del País Basco, de la zona de l'àmbit castellà també, d'Andalusia, vull dir, sí, ha hagut una amplíssima representació. Pues de ben segur que demà parlem també d'este altre rebot que acaba de passar Pujol segon. Val per 30 a favor del pilotari de Vinalesa. S'està fent molt llarg este xoc, la veritat és que estan lluitant de valent. La veritat és que portem quasi mitja hora de partida i encara estem 20 per 15 i no hem acabat el segon xoc. Vull dir, sí, anem a veure una partida jugada de poder a poder, de les que faran època, penso. I ojalà arribem a iguals a 55, no? Això ho diríem tots els aficionats. Això carrarà la paella, però bé, valdrà la pena. Ahí va, i s'ha volea això. Bueno, pues ahí està, la igualada. 15 i xoc per a Pujol segon. Igualen a 20. N'hi ha partida per davant, n'hi ha moltíssima final per davant. Bueno, pues sí, efectivament, l'avantatge que en teoria havia tret Soro en el res l'ha perdut en este xoc en què Pujol ha demostrat que també ha vingut disposat a restar tot el que li tiren i més i que tindrà que patir molt el campió actual si vol revalidar el títol, aconseguir el que seria quart títol consecutiu, perquè si no recorde mal és la sisena final que la sisena consecutiva també. Això ja ha fet història gran, Soro tercer,
però estic convençut de que l'edat que té, perquè encara crec que té 30 anys. 31, crec que té, 31. Sí, que té edat, evidentment. Genovès va ser campió de l'individual en més de 30 anys. 34 crec que tenia quan començà a jugar-se l'individual. No sé, els campionats que haguera pogut guanyar Genovès, 14 o 15 més. Però bé... Igual s'ha 20. Anem a veure que... Puigol al lau. Mira quina esquerra ara s'ha tret. No l'ha passat per mil·límetres, però després diuen que no té esquerra, el solo tercer, clar que té esquerra. Va estar així en una final del Mamanya que tindré de tot, i estos pilotaris ho tenen tot. He vist a Soro en un parell, últim minut, he vist a Soro en el cap un poquet catxo, diguem, i això me preocupa. No li ha fet gràcia aquest xoc, segur. No. Mira com li busca l'esquerra, ara Puigol segon, perfecte, i se resto ara de solo tercer. Mira, tranquil. Està tranquil·litzant-se ell mateix, com volem dir, no passa res, tindré més oportunitats. Soro en el rest, sí, és un jugador molt difícil de guanyar el joc també. En aquesta facilitat que té de restar, tampoc ho té fàcil Puigol des del dau, Pot ser aquest xoc, ja s'ha fet mal, mira, des del mateix rebot la tira dalt Soro, Pot ser que la tàctica de solo tercer, la teoria és molt fàcil, no? Després la pràctica és diferent, però pot ser que la teoria de solo tercer era fer 2 o 3 xocs al principi i anar-se'n un poquet. Perquè ell sempre comença així amb molta força, amb molt d'ímpetu, no? I potser això igual a 20 i ha trencat un poquet els esquemes. Perquè ell confiava, ha tingut el xoc relativament en posició de guanyar-lo, l'ha perdut. Ara Pedrito acaba de fer una mitja falta, la qual cosa significa que està obligat a traure més facilitat per al Soro. Ara actua de volea Puigol, de volea també Soro, buscant el parquet, no el troba. I se li va pel corredor, a Puigol segon, és 15 roig. Val per 15. Aquestes coses poden passar, tot i que estem parlant de 40 centímetres d'aquest espai obert als caps dels espectadors. Ahí ha anat la pilota de Puigol, com és per la part lateral és 15 del contrari, en aquest cas de Puigol. Val i 15, Val per 15 i buscant la pilota. Coses de la pilota, Alberto, buscant la pilota, És que n'hi ha massa gent per ahir, també. Això és bo. I algú igual diu, pues mira, tinc l'oportunitat de tindre un record de la final. No crec. Bueno, qui sap. És bona senyal que hi ha molta gent avui. La veritat, estan tots alçant-se i no apareix la pilota. Apareixerà, la gent, els jugadors també se xelen, i ahí està tot el món buscant-se. Igual s'ha clavat en alguna xaqueta de les que s'han llevat. Això passa. Sí, i tant com passa. L'empresa vol que aparegui la pilota que pot costar 70 o 80 euros i no estem per a perdre. Bé, mentre busquen la pilota que no la troben entre la gent, pues donem pas a la nostra companya Míriam Civera. Pues estic acompanyada de la diputada d'Esports i d'Igualtat, Isabel García, que també és el seu bateig a Pelayo. Sí, claro, como no podía ser de otra manera. Jo la conec i està molt preocupada per la igualtat i molt contenta en el paper que han fet les dones en l'europeu. Sí, además, y muy contenta porque la próxima semana es la final del primer torneo también femenino de Raspall, íntegramente femenino, o sea que genial, estoy súper contenta. Pues enhorabona per la tasca que esteu fent. Gracias. Comentaba la diputada precisamente esa final femenina, individual femenina, tant sub-18 com sub-23. També som un espill en quant a obsessió de la pilota holandesa, que porta molts anys en la promoció de la dona. Així en València està fent-se un treball extraordinari des de fa anys des de la federació, però sobretot també des dels clubs de base per potenciar el raspall femení i la pilota femenina en general. Enhorabona a totes elles. Ara s'ha enganyat Soro. Anava per totes, anava a llançar-la de Manró a l'aire dalt, però bueno, no l'ha entrat en la mà i estem 30 i val. Aquestes coses són les que calfen el cap al jugador. Quan té el xoc en la mà pràcticament i l'erra, aquestes coses
són les que més molesten els jugadors. Ahí va Pedrito ferint. Recordem que Pedrito té mitja en este xoc. Bon dau ara, bon dau de Pujol. Dau perfecte de Pujol segon ara. És que l'ha esperat el Soro en la dreta, pensava que anava a eixir un poquet més, però aquesta jugada és per a posar-se d'esquerra, realment, de la manera que anava el dau. Bueno, Pujol, Soro té facilitat per a treure-les també en dreta i ara pensa que s'ha enganyat. Mira la bona ferida ara de Pedrito, que Pujol la passa com pot. Està complicant-se. Ja busca el parquet, el troba, no, a l'aire Pujol, quina volea. Haurà de jugar-la al rebot, Soro tercer, que no, se li escapa aquesta pilota i ara el val és per als blaus, el val és per a Pujol segon. De vali 15 per a Soro, vali 30 per a Pujol. Mira si en vali 15 aquesta jugada que tenia feta. Que no li ha entrat a la mà, sí. I a Pujol està clar que no se li pot regalar no res, No, sens dubte, estem parlant dels dos millors restos de l'actualitat. I per això estan així avui, el campionat individual en la gran final, en Pelayo. I mira, 15 el xoc de Pujol segon, que està apretant al campió, està apretant-li de valent l'aspirant de Vinalesa i segur que Soro tercer passant per moments de dificultat perquè no estava en els seus plans inicials que el marcador estiguera ara 20-25. No, està clar que en els seus plans l'haguera agradat que estiguera en aquest moment 35-15. Seria 40 serien els seus plans, els desitjables plans de Soro, però estem davant un jugador amb moltíssimes mans, com està demostrant Pujol. Mira quina pilota se trau i no se sap d'on. Soro la juga, lo que pasa es que la juga pel mig, però la resposta de Pujolet és espectacular. En quina convicció li entra, tocant muralla, va com una bala i... És que està... molt segur. Jo vaig tindre l'oportunitat d'entrevistar el programa Top Pilota de Levante Televisió a Pujol segon i el que més me va cridar l'atenció d'ell és lo tranquil que estava. Sí, clar. És que semblava ahir el veterà, semblava que fora ja la final número 20. I precisament ahir vam al fons del president de la Generalitat, de Ximo Puig, sentat amb tota l'afició, també amb Vicent Marçà, també. S'han sentat ahir entre el públic, la veritat, un fet històric i inèdit. I estàvem parlant d'això, no?, de la tranquil·litat de Pujol segon, que ell ha vingut sobretot a disfrutar. I està disfrutant tant que jo que està posant contra les cordes el campió, Alberto? Encara que mira el campió, quina resposta té ara? Jo crec que és aquesta tranquil·litat de qui se sap en mans d'aconseguir arribar al cim de la pilota, no? És aquesta tranquil·litat de que diu me trobo en condicions de ser campió màxim de la pilota valenciana i és qüestió de temps, és una qüestió simplement de temps. Però hem assistit en els últims anys de l'individual a situacions semblants. Quan va eixir Genovés, també en Pelayo tot semblava preparar per a que replegara... Per cert, una forta abraçada a Genovés segon, que se recupera pronte, se li troba a faltar al crac. I Genovés segon, que tenia totes les condicions, i ne té encara totes les condicions per a ser campió individual i que havia guanyat diversos bancaixos ja i diguem, en les partides de trios i parelles, evidentment, estava ja en un punt superior a Álvaro. Quan arribava al campionat individual, pues, va perdre aquella final raríssima de 55 per 55. 55 per 20. No, 55 per 20, la va perdre, vull dir, i no sé què ha passat. Després ho intentà 2 o 3 vegades amb moltes possibilitats davant Álvaro, però no acaba d'arredonir el... Ha tingut molt mala sort, la veritat, amb les lesions, Genovés segon. Pensava que te referies a la pilota d'ara. Sí. La pilota ha passat la corda central, ha tocat, desgraciadament, en la porta que n'hi ha junt a la corda, però ja havia passat la corda i ha tornat cap arrere. Pense que està clara, probablement Pujol estava preguntant què és el que havia passat. 30 per 15 a favor d'ell, de Pujol segon. 15 per a Soro. Mare meva. Quin rebot. La pot jugar a Soro tercer.
l'aire, ara s'han quedat dalt, Molt bé, però mira com resta Pujol. Obligant a solo tercer a fer-se darrere, ahí s'encararà dalt i ahí no falla Pujol segon. Quina final estem vivint, espectacular. No, vale 15 Vale 15, sí, per a Pujol segon de l'aspirant. El campió ara solo tercer ho està passant molt malament, 25/20 en el marcador, val per 15 en este xoc. I ahí està Pujol segon, molt concentrat, molt en la faena i sobretot molt tranquil. I veurem què passa, Alberto, perquè són moments complicats per a Soro, Sí, perquè jo penso que Soro està fent el que té que fer, està jugant el que pot jugar i més, i està tropetant-se en un jugador que està plantant-li cara d'una manera espectacular, i va ser difícil que puga millorar el Soro, perquè mira, tu imagines aquesta jugada i Soro té resposta per a tot el que li llança. Pujol té resposta per a tot el que... Eixa esquerra, ara sí que serà... La passa. Ja s'encara va dalt. És 15 de Soro tercer, però com li està costant rematar els 15 a Soro tercer, perquè està davant d'un Pujol segon espectacular. Grandíssima final dels dos. Sí. M'atreveria a dir ja, encara que estem 25/20, queda tot un món per davant, però m'atreveria a dir que és la final més bonica, més disputada dels últims anys, segur. De més qualitat, sens dubte. De les que més qualitat estan mostrant fins... no arriben ni al primer terç de la partida, i realment espectacular. Sí, estem assistint a gols bellíssims, amb molt de poder. I a saber jugar en el mà també. Jo penso que s'ha estudiat molt bé Pujol el mà a mà. Mira que bé la juga Soro en tota la intenció, però ahí se planta i el Xeso Baquillo per davant del Soro és espectacular. Mira. Vali 30 encara per a Pujol en el res. No cap una agulla en el trinquet, Entonces que és una meravella com està el trinquet de Pelayo. Ahí está Soro tercer, ahí está Pujol segon. Quina meravella de partida estan oferint estos dos jugadors, uno de Vinalesa, l'altre de Massamagrell. 15 importantíssim. Ui, quina ferida ara de Miguelín. I el té en la mà Pujol. El té en la mà i el guanya. El té en la mà, molt justet, però el guanya. Sí. Impressionant. Molt bona ferida de Miguelín. Solo tercera ha pogut passar i ell no ha perdonat. Pujol segon per enviar aquesta pilota a galeria i fer el 15, 30/20. Ànims ara per a Soro tercer des la graderia també, no li fa falta ara. No, els dos estan ben acompanyats, són molts seguidors. Mira, anem a veure esta repetició, ha patit un poquet el Soro, la pilota no li fa un estrany també, però ha reaccionat a temps Pujol. I per dalt, de bot i braç, la llança dalt. I se'n va tranquil cara a la graderia. Molt tranquil està Pujol segon, molt tranquil. 30/20 ja ha de reaccionar ara. Soro ha de reaccionar perquè un xoc més seria ja 3 i pesaria molt, 3 xocs. En el nivell de xoc que estem assistint en la competència, que n'hi ha 3 xocs poden ser decisius. Bon daguara de Pujol buscant-hi l'esquerra a Soro tercer. La passa molt ben passada a Soro tercer. A voler ara Pujol. I li passa per baix la corda a Soro. 15 de Pujol segon. Moments certament complicats ara per a Soro. Passa la pilota a l'esquerra, però és que hi ha que passar-la i apretar-la. I Pujol li respon en perfecció exquisita. Li fa falta un bon 15 a Soro tercer per agafar confiança altra vegada. A veure ara si pot aconseguir-lo buscant la careta. Ese 15 és el que busca Soro tercer. Molt ben jugat ara per part de Soro tercer, perquè l'ha buscat ahir a l'aire, buscant la careta, buscant l'esquerra de Pujol. Aquest és el xoc d'ell, sí. Una velocitat especial, com ell sol fer quan li pega la pilota, i ja ha patit Soro, sega Pujol, i el 15 important també per a
intentar recuperar moral solo tercer. Ahí la restarà ben a l'aire també Pujol, buscant l'esquerra, que està jugant amb molt de cap este xaval de Vinalesa. Està jugant amb molt de cap, Està jugant amb molt de cap, Juan Carlos, i estic mirant que Soro a l'hora de restar ja no la tira l'1 en força, està deixant-les al 2, 2 i mig, i aquests 4 o 5 metres de diferència són decisius per a que Pujol torne a carregar. Torna a carregar, que se diu en l'argot de la pilota, torna a carregar l'escopeta i plam, tir impressionant. Si Soro no millora les seves prestacions en el res, el tindrà molt complicat. Se li va l'escala, li trenca en la careta, però pot jugar-la i ell no perdona, és que no perdona. Ara li cau, la podrà jugar-la Soro tercer, tornarà a intentar-lo per dalt, la passa. Jo crec que ja ha tingut un poc de sort Pujol segon, però també és 15, Sí, però la sort com sol dir, la sort hi ha que buscar-la, i a més sol estar sempre al costat de qui més està jugant. I en aquests moments, en aquesta fase de la partida, jo veig molt inspirat a Pujol i a Soro. No vaig a dir que m'està sorprenent, perquè la veritat és que així ja se conec amb tots i sabem del potencial d'un i de l'altre, però la veritat és que tampoc m'ho esperava un Pujol així tan descarat. Mira, ara per parlar la tira per baix corda, però és que me podia esperar un Pujol que li plantara cara a Soro tercer, però és que està molt descarat Pujol segon, no? Està jugant en plan figura. Sembla que avui l'aspirant és sí, que no mos perdone Kiko, però és que és de veres, és que les coses... Està Pujol segon ara, en aquests moments, la partida queda molt per davant, però en aquests moments Pujol segon sembla el veterà, no? Sembla la figura consagrada. Mira ara Kiko, ara la defensa i molt bé Kiko, traguent els galons. A 2, necessita reaccionar Kiko, guanyar este xoc de la manera que siga. Que siga, correcte. De la manera que siga. Si Pedrito li poguera tirar una maneta ho agrairia moltíssim, perquè jo torno a insistir, estic mirant com ha patit un poquet més, està patint a l'hora de restar. No és el Soro del primer xoc, per exemple, inclús del segon, en el res. Pues estem a 2. Buscant l'esquerra, Kiko, que patirà molt, tant que no la passa. Dau perfecte de Pujol segon per a col·locar el bal per 30. Pedrito també mirant l'escala, mirant la muralla, dient per on la tire, no? Però quina manera he de ferir, no?, per fer-li mal a Pujol segon. Pujol, és que com ara, per davant... Sí, ara l'ha canviat la ferida per davant i ahí sí que mana Soro tercer, la pot passar Pujol segon, torna a descarregar, Soro tercer i ara sí, bon 15 de Soro tercer. Estem a 2. Fonamental la ferida de Pedrito ahí, sí. Pedrito, que encara no ha fet cap falta en este joc, intentarà apretar que Pujol patisca, que l'ajudi per davant per a que el seu company pugui tindre alguna opció més a l'hora de restar. Els feridors també juguen i molt, i este mig 15 ha sigut de Pedrito, obligant a Pujol segon a fer el 10 com podia, i Soro tercer ja amb tot de cara per a fer el 15. A veure, i restada. Pel mig entrarà a l'aire Pujol. Duel de volers ara, a l'aire altra vegada Pujol segon. Molt ara. Molt de jugar a les dos. La mare que va, quina pilota acaba de jugar. Mare meua. La gent tornant-se boja. Mare meua, quina pilota. És un espectacle veure els dos jugadors encarant-se aixina. No deixen la pilota botar, els dos jugant a l'aire de volea i qui més pot per ell. És un espectacle. Jo estic mirant coses que m'atrevido a dir que no les havia vistes, no? Esta volea de Pujol segon ara... És que jo crec que no ha botat la pilota en tot el 15, No ha botat la pilota en terra, Llevant de, crec que un rebot, no sé, ahí apreta Soro. Però espectacular, la pilota per l'aire tot el rato. Però el Pujol ha jugat ara una pilota de volea des de l'1, que venia a jugar, no venia a plantar, venia en força, i en tot el desparpajo la tira dalt de la graderia del marcador. Impressionant la volea de Pujol,
que sap que per a guanyar mà a mà ha de jugar a l'aire i és un jugador preparat, evidentment. Molt preparat. Ahí és... Sí, és el 15, són 15 anteriors, sí. I val, crec que és el tercer en este joc. Val per 30 a favor de Pujol. Ja han trobat la pilota, estaven buscant la pilota. La primera crec que no ha aparegut encara. Adivina qui l'ha trobat. Un altre crack, un altre número 1, l'únic Michel que té un campionat individual. Grau, l'ha trobat, és la pilota. Hem dit que Vicent Marsal, el conseller de Cultura, està també... està acompanyant a Ximo Puig en les escales. Sí, estan els dos junts. Disfrutant ahí en primera línia d'esta grandíssima final. La pot jugar-la. Ui, mira! Mala sort ha tingut ahí solo tercer, que havia jugat una pilota impossible. Torna a encarar-se, quin duel. Perfecte, solo tercer, que s'ha tornat, si abans era Pujol segona, s'ha tornat solo tercer. Mare meua, quin espectacle estem veient. Quin espectacle de final, quin duel. Així no s'amaga ningú. A la mínima que poden s'encaren pa cada alt. I de veres, ho tornen a repetir, això sembla fàcil, però estem davant de 70 metres, la pilota i se recorre 70 metres, i una pilota que és una pedra, Alberto. No és gens fàcil, tirar-la. Te quedes sense paraules mirant el que estem mirant avui, quina partida. Moltes vegades és impossible descriure la facilitat de volea, perquè mira, ho tornem a veure, ara li pega en la tela de dalt, no ha pogut ser. Mala sort, ara va Pujol segon, que se li torna a quedar en el corredor lateral la pilota. Pues anava amb tota la mala llet, diguem-me, per a fer-se 15. Quin duel estem vivint. Soro està dient, menys mal que això se n'anà per fora, perquè... Ara no hi ha dominador clar, estan els dos. Ha reaccionat, a veure... Sí, ha reaccionat un poquet, solo tercer, li feia falta, ara té Val. Ara intentarà rematar el 15, se la planta, la tira dalt, d'arriba, li cau. Pues ara serà la Pujol segon, tampoc li arriba, sí. No, està parada. Estem parant mil·límetres, la final pot decidir-se per mil·límetres. La pilota que queda parada a l'altura del 9, pràcticament. 9 i mig, està quasi més a prop del rebot. Sí. S'encararà dalt, segur. Vale 30 per acabar, intentarà rematar-la dalt i acurtar distàncies perquè li fa falta. Ahí va Soro. S'encara dalt, s'encara i el troba. No, li cau. Soro tercer. I ara no Cavallers, aplaudiments per als dos. Aplaudiments per als dos, quina final. Estem a 2. Tenia el joc ara Soro, Tenia, però mala sort ara. I no és cap, avui, de la graderia, i ell s'ha caigut. I ara Soro diguent-li a Pedrito, no passa res, mira. Estem a 2. Què estarà pensant Soro? Soro pegant cabotajes. Està pegant cabotajes, estava. Diguem, com és possible que no ha caigut una pilota en tota la partida i cau esta? La que més falta li té, sí. Mira, ara falta de Pedrito. És que no compta, no? No compta. No compta de moment, però sí que compta, sí. Compta a l'hora de que ara ja té que assegurar. La jugarà per darrere Soro. Mira. Li peguen la tela, podrà jugar amb la dreta, Kiko s'encara dalt, ara no li caurà, ara no cau, torna a caure, veurem si arriba a pujar el segon, la pot jugar, la passa. S'encara a la careta, i s'es 15, no! La jugaran a l'esquerra Pujol, segon, intenta encarar-se dalt amb l'esquerra Pujol, segon, no ho aconsegueix, i ara Soro que acaba... No! Ara, tira els braços amunt, Soro diu, ja està bé. Espectacular, el 15. És que cada segon està vivint-se en una intensitat en cadascuna de les persones que estan al trinquet. És una d'eixes finals en què no se pot perdre cap detall, perquè tot dependeix de 2 centímetres
Ja vull dir, és una final realment apassionant, la que està digníssima d'un campionat individual de la màxima expressió de la pilota valenciana. Bé, un privilegi estar així. Un privilegi, sí. Presenciant-la i no te dic ja comentant algunes coses. No me deixeu disfrutar de la partida perquè així has de templar un poquet. No te perds cap detall. Però bueno, anem a veure... Val per a Soro, sí. La gent en silenci, la veritat és que... Se callem i si fa el silenci perquè la gent està superatenta a la final. Grandíssima la partida. Uf, quina pilota acaba de passar a Soro. Quina volea de Pujol. I de Pujol, sí. La jugada de rebot. No la deixa botar Pujol, segon, a l'aire. Se li complicarà, no la pot passar. Busca el pal que no el troba. Uf, com li havia botat aquesta pilota a Pujol, segon. Amb l'esquerra Pujol, segon, és 15 de Pujol, segon. Estem a 2. Fantàstica la partida, fantàstica. El que està fent Pujolet és realment... Que sí que és un fora de sèrie. Un fora de sèrie. Però a més un fora de sèrie. O sigui, el que està fent avui és que jo crec que Soro no pot jugar més del que està jugant i sempre té una resposta preparada. 24 anys. Però no una resposta, no. Una resposta qualsevol, no. És atacar. És atacar en cada 15 i en elegància de meu. Impressionant, Pujol. Ahí va Pedrito recorrent, que té mitja Pedrito. Bon resto ara de Pujol segon. Mira, és que molt ràpid ara Pujol segon també, reaccionant. Amb l'esquerra Soro tercer la pot passar i ara se tira... No! Has enganyat. Rebota colp de Soro que no les aprofitarà i fa 15 Soro tercer. No li cau, mira! Per mil·límetres. I aquesta pilota caïa i li ha pegat a un espectador. No ha caigut al final i és 15 de Soro tercer, val per 30. Una final, precisament això del mil·límetres. En mil·límetres cau la pilota, no cau, trenca, no trenca i això sembla que no, però al final és decisiu. Segona oportunitat per al Soro de guanyar aquest joc. Mare meva, si guanya avui Soro la final, Espai també que... Correcte. I serà una d'aquestes finals que quan passen els anys estarà però més orgullós que ninguna, no? Perquè les finals que costa guanyar són les que després estàs més orgullós, no? Però a hores d'ara no sé com aniran les travesses per allà al país, però segur que estarà donant... Estarà donant Pujolet, estarà... Perquè en aquesta jugada que hem vist també una altra volta patir a Soro en el rest. A veure com que fem ahir, ha patit també, però la passa. Però és que Soro torna a carregar, Sí. Ara buscant l'esquerra, mira, li pega el tamborí, podrà jugar-la. Ara la juga a l'aire, l'espera en el 3, mira. Massa valent este chaval de Vinalesa. Però n'hi ha que aplaudir-li perquè això no ho fa qualsevol. Un xiquet de 24 anys s'ha atrevit a fer-li una dissaeta a l'actual campió. Però no en lo difícil que és això. Però és que no la fa una dissaeta quan ha botat la pilota, no. A l'aire del Slovaquillo, si li s'ha jugada allà... Se cau el Pelayo, després de 150 anys se cau este trinquet. Tomba. S'ha atrevit a fer-li una dissaeta, no li ha eixit, però la veritat és que s'agraeix aquests detalls perquè demostra la qualitat que té este xaval de Vinalesa. Ja Pujol, Soro com apreta i ahí la tira per baix corda Pujol i xoc per a Soro tercer, n'hi ha partida 25 per 30. Míriam Cimera, que està en un altre protagonista, segur que disfrutant com tots en esta final de Pelayo. Companys, el Manolo Mata, síndic dels socialistes a les Corts Valencianes, amant de l'esport, llevantinista de pro i que està patint perquè està jugant de veritat en la partida. Home, jo estic volcat en aquesta partida, és molt emocionant i sempre m'agrada apoyar els més dèbils. Després de 3 anys de victòries de la mateixa persona, jo m'agradaria avui que canviarem i que Vinalesa fora una festa, però el que és la festa és la pilota, la veritat és que està molt emocionant i és molt divertit. Moltíssimes gràcies i a continuar gaudint de la partida. A vosaltres i enhorabona, perquè si no fora per vosaltres no hi hauria pilota. La gent de les comarques d'esta província no s'enteraria de res. Gràcies. S'agraïm les paraules
de Manolo Mata i com bé diu... És un vell aficionat, Manolo. Sí. Jo el conec tota la vida també així per Pelayo i s'agraeix que els polítics no només vinguen a la final, que evidentment s'agraeix, sinó que vinguen s'impliquen més a sovint i Manolo Mata sempre està per així. I com bé dia, una autèntica festa estem vivint així avui, Alberto, una autèntica festa. La veritat és que... Ha guanyat un xoc absolutament important per a ell, Soro tercer, que podria recuperar un poc la seva moral, però estem mirant molt, molt bé a Soro. Mira, és que entra de Sobaquillo per davant, la creua tallada de corda amb força buscant la careta, el seu és realment espectacular. La veritat és que, sempre ho diguem, estem davant del millor esport del món, un esport espectacular, i ojalà això siga cosa de tots, que la gent de la comunitat valenciana conegui aquest esport perquè és el millor esport del món, Alberto, i avui ho estem veient. Sí, i desgraciadament el coneix la gent que el coneix. Per això som uns privilegiats nosaltres, però estem oberts a que tot el món ho conegui. Jo ja no sé si acabes pensant... Som privilegiats de veure partits com aquestes, Alberto. Les coses bones són per a gent privilegiada, per a minories. És així, ha sigut històricament així. No és molt... Estic parlant una butada, evidentment, que conste, no? Sí, estem de broma. És una manera de consolar-se, no? Però és una llàstima. Sí, que la gent la conega, aquest esport, no disfruta del que nosaltres estem disfrutant avui, per exemple. Que conega aquest esport, perquè així des del minut 1 fins que s'acabi la partida és pur espectacle, sense especulació, sense trampa. Això és un xoc de cavallers, van tots a donar-lo tot des del principi i pur espectacle, que només uns quants privilegiats que estem així avui en Pelayo i els que estan també en la televisió mirant la partida poden disfrutar, però el més important és que tot el món de la comunitat valenciana conegui aquest esport i se doni compte de la meravella que tenim així. Ara Soro, una pilota caiguda d'escala que jo pensava que s'encarava dalt, s'ha encarat baix del tot, vull dir, no tira per terra. Quasi li pega als companys. Són símptomes. 30 i res per a Pujol en el rest. El silenci en la catedral. Ahí va Miguelín. Y se solo de la baqueta. Ahí se encara Soro tercer. 10-15, Soro tercer. Ahí está el campeón. 15 per 30. Quin silenci, Alberto. Només s'escoltava el soroll de la baqueta i Pedrito aconsellant al seu company. Això és una meravella. Veure com la gent respeta el xoc, no? I vol disfrutar de cada colp de cada 15. Mira el cap de Pujol, erguit, dominador. De vegades mires l'expressió de Soro i sembla una expressió patidora, una expressió de no tindre les coses massa clares. Probablement, si guanyara aquest joc, igualara 30, les coses podrien canviar. Però jo veig a Pujol molt tranquil. Molt tranquil. Com volen dir, bueno, me pots guanyar. Això derrota psicològicament al rival. Tu me pots guanyar, però... Jo estic així d'avui de convidat, no? Jo estic així de convidat i sé perfectament que te puc guanyar, que no dic que no sóc un convidat qualsevol, que tu ets el campió, però jo intentaré derrotar-te en tranquil·litat. I el que tu bé dius, Alberto, que si no avui serà demà. És llei de vida també, vull dir, pot eixir de la nit al matí un fenomen que vinga del Japó. No estaria mal, tampoc. Però no crec que se doni aquesta possibilitat. Mira, aquí va un 10 ara de Soro tercer i 15 d'ell. Estem a 2. Perquè atenció, que Soro tercer està jugant molt bé. Potser se troba ahí està la clau. Potser se troba un altre rival i haguera acabat la partida, ojo, que Soro tercer està fent una grandíssima partida, però és que s'ha trobat a un rival que és de veres que ja s'ho esperàvem, però amb molt de descaro, amb molt de descaro Pujol segon. Mira quina esquerrada de Pujol, la passa i li farà jugar a Soro. Mira, molt bé, Soro ara també. S'ha col·locat molt bé ahí Pujol segon.
Torna a apretar Soro al rebot Pujol. Ui, ara s'encararà a dalt, serà 15 de Soro, si no s'enganya. No s'enganya, el campió ho té molt clar també. I és 15 roig. Val per 30. A veure. La gent no té, està cada un en la seva reflexió, comentant a vegades en el del costat. Està igual a Ico, he sentit jo per allà darrere. Sí. S'ha escoltat. Així ja no saben qui és el favorit i qui no. Mira com se giren, quina elasticitat, se queixa de... Estem parlant d'un xor que estarà al voltant de 2 metres d'alçada. No sé O sigui que no és xicotet, no, però estarà pràcticament tocant els 2 metres Pujol segon i mira quina plasticitat que té. Ja s'enganya Soro tercer, la tira per baix corda. Val i 30, és que quan més falta li feia el 15, ara la tira per terra, és una pilota relativament còmoda per a d'ell. No ha de tindre pressa tampoc, no ha de tindre pressa Soro tercer tampoc per acabar, Però és que en aquest xoc han sigut 2 15, diguem-ne, en què Soro podia haver-los rematat. El primer una caiguda d'escala que hauria d'encarar-se dalt, m'imagino que s'encara, però la tira per terra, i esta volea en la que almenys ha de passar-la amb solvència i la errada. Apretant des del lau Soro tercer, la jugada del rebot Pujol segon. Esa vindrà més apretada. Bon rebot a Soro tercer, torna a carregar Pujol, el rebot a Col, li puja l'escala, tindrà que jugar-la amb l'esquerra, la pot jugar, mira on esperava Pujol segon, i sa pilota va fer la 15... Espectacular la col·locació de Pujol segon. La col·locació. Ell ha vist que la pilota no podia, la jugava de mala manera Soro perquè anava més a pressa que les seues cames i ha dit, com a molt la passarà al mig del trinquet, i allà estava. Estava col·locat al set esperant aquesta pilota i li ha vingut a la mà, Sí. Que és un jugador, a més, amb una capacitat de reacció i d'intel·ligència espectacular. Sí. I bueno, ja ha canviat les tornes, ara el Val. El blau, Val blau, estem ara. Rebot, li canten a Pujol segon i així ja serà. Però no l'acaba d'entrar bé. La pilota pot fer cosetes, No, li cau bé a Soro tercer, que s'encara dalt, li pega la tela, la tornarà a jugar de rebot Pujol segon, se li complica i 15 de Soro. Se li ha complicat ahir molt i sa pilota a Pujol segon, no ha pogut passar-la i tornem a estar a 2. Ahí podem veure la repetició. Aquesta jugada, jo pense que primer pensava jugar-la a l'esquerra. En l'esquerra, sí. Que és el que tocava, pense jo. Aquestes eren les que més a gust jugava el Rovell en l'esquerra, quan jo era menut, clar, ja parlem de gent molt major, però aquesta jugada primer l'espera en l'esquerra, canvia d'idea i és quan l'erra. Torna a buscar l'esquerra, sí que no la passa. Bon dau ara bon dau de Soro tercer ara. Ara Pujol l'espera bé d'esquerra, però la pilota se'n bota molt i l'ha de jugar de mala manera i canvien després ara el Val per a Soro. La veritat és que estem disfrutant d'una magnífica final. Que grans pilotaris tenim així. Mitja de Miguelín. La bota, també Miguelín és una responsabilitat. Espai que està avui així ferint. El que passa és que Miguel sempre ha tingut molt de temple. Sí, sempre. Ha fet un gran xoc ara Soro tercer. Grandíssim el xoc ara de Soro tercer. I reaccionen els seus seguidors. Perquè ho saben, li feia falta igualar, perquè ha igualat a 30 el marcador Soro tercer. Ha patit molt el campió, ha patit moltíssim el campió per a col·locar este marcador iguals a 30. Comença una altra partida. Mira quina pilota ha restat ahí Soro, Era impossible. Torna a carregar ahí. I esta és la que estàvem comentant, la col·locació de Pujol segon. Ahí la passa com passa Soro tercer i ahí està perfectament col·locat Pujol segon per fer ese 15. No, són anteriors, sí. Este sí que és l'últim 15. Quina alegria, ha descarregat ahí la tensió. I feia molta falta a Soro tercer tornar-se a col·locar dins de partida. Estem iguals a 30
I la partida que, per dir-ho d'alguna manera, torna a començar de zero, Ferís Pedrito, fent el lau Puigol segon pel mig del trinquet, i no la pot passar, solo tercer, 15 blau. És que anava... Sí, solo tercer l'estava buscant, l'estava esperant, arribat a muralla, Puigol segon l'ha vist i l'ha xuat per mig del trinquet. És que jo penso que Soro avui està un poc desconcertant, no sap si està jugant-li molt bé Pujolet, està canviant, igual li pica muralla que la tira per mig del trinquet, això està... Mira, ara altra vegada per el mig del trinquet. Però com estava... Se tira avant, la xua des del 2 a l'aire, Puigol segon, torna a xuar-la de volea. És que mos agrada esta manera de xuar el campionat individual. Quina manera de xuar el mà a mà, cavallers. 15 de solo tercer. La pilota pràcticament sense botar en el piso de Pelayo, xuant a l'aire els dos. Valents, Alberto, molt valents. Hi ha que veure com... Que bé que s'ha pres la lliçó Puigol segon, que en quan solta la canonada guanya terreny. Se'n va pagar. Els nostres fills privilegiats del tenis diuen puja a la red, diuen la red, que és més fi, la red. L'altre puja a la corda, no? Puja a la corda, però se'n va encara a l'aire per a rematar el 15 de volea, perquè esperar la pilota allà darrere, en el tenis passa exactament igual. O sigui, esperar la pilota allà en el res de darrere, des d'allà, milagres justets. Així passa igual. Passa igual. N'hi ha que apoderar-se del rival. I d'aquesta lluita estan els dos. Soro tercer de Massamagrell i Puigol segon de Vinalesa. El campió contra l'aspirant. Fantàstica la final que estem vivint en Pelayo, en la catedral de l'escala i corda. Ahí està entrant una altra vegada de volea Soro tercer. La jugada de rebot, Puigol segon. No l'ha entrat bé en la mà perquè anava dalt, Sí, de Puigol. ahí tornant a descarregar-se Soro tercer. La jugada al aire, Puigol segon. I estarà parada, sí, estarà parada a l'altura del set. Aplaudiments, per favor, perquè estan els dos jugadors mirant-se. La gent està tan concentrada. A veure qui guanya. Aplaudir-se no se'n recorda ningú. Estan en tanta